atorgat a l'obra El nas de Mussolini, l'autor de la qual és Lluís Anton Baulenas. Demanem l'escoltat de Baulenas. Lluís Anton, que pugi a rebre aquest guardó. Molt bona nit. El meu fill Max té 3 anys i ara està en un moment en què es pregunta per què els pares dels altres nens de la seva classe surten a treballar al carrer i produeixen coses clares, evidents i jo diria fins i tot explicables. Per contra, el seu pare es tanca en una habitació, no en surt i produeix artefactes que funcionen sense piles i sense bateria, que van plens de lletres. No ho entenc, és un misteri. La generositat del jurat del Premi Sant Jordi d'enguany em permetrà, entre d'altres coses, guanyar una mica de temps per poder explicar-li el com i el per què d'aquest misteri en condicions. Moltes gràcies.